llibres viuen dins un castell, però sus oprims més nous o més vells. La biblioteca és un castell. Històries, històries de tots colors, pàgines i pàgines de tot el món. La biblioteca és un castell. Hola, em dic Nauman. Avui us portaré un conte que va dels 3 porquets i de la granja. Els 3 porquets. Aquí els 3 porquets es van córrer i després aquí van trobar una casa i palla i després el gran va dir: anem a construir una casa, i després va dir: fora de la casa, que està cercat lloc. I després els altres van anar, i després aquí s'ha tancat la porta. I aquí, mireu, l'altre s'ha quedat. El millor havia trobat fusta i ha fet la casa de fusta. El petit ha trobat totxos i s'ha fet la casa de totxos. Però després li dona dinerets perquè la seva casa estigui més dura. I va vindre el llop, va dir: vull menjar 3 o 2 porquets. I va portar la casa, el porquet a fora. I després el porquet va anar a la casa del mitjà, el llop va seguir i va pujar. I després la casa se va aterrar. I després se va anar tots els porquets. I després va vindre a la de la fusta. I després no va poder pujar i després van caçar el porquet. 1, 2, 3... Aquí, mira. Van caçar el porquet perquè va pujar de dalt. Adeu! Els llibres viuen dins un castell, però sus oprims